Els éssers vius i els animals en particular són sistemes molt complexos, organismes prou sofisticats i interessants, perquè l'home, amb l'ajut de la ciència, hagi intentat conèixer i estudiar-ne el funcionament per aprofitar-ne posteriorment els recursos. Recursos que li han servit per realitzar altres sofisticats aparells, per aprendre i per a desenvolupar tecnologies naturals. Podem dir llavors que els organismes vius són màquines molt perfeccionades, constituïdes per tots els elements i detalls necessaris per al seu bon funcionament, i que com qualsevol màquina tenen la necessitat d'incorporar, d'emmagatzemar i de distribuir combustible per tal d'obtenir l'energia necessària per a realitzar les seves activitats. Fisiologia comparada del cor dels animals. Aquesta energia l'obtindran gràcies a uns orgànuls situats en el citoplasma de la cèl·lula, anomenats mitocondris, els quals, a partir dels nutrients i l'oxigen, formen el carburant celular anomenat ATP, la molècula energètica universal. El sistema és més complex quan l'animal té més d'un mil·límetre de diàmetre. La seva superfície no és suficientment gran per a proporcionar tots els nutrients i l'oxigen necessaris per a un volum superior. Tal com veiem en aquesta taula, si un animal, suposem que es tracta d'un animal de forma esfèrica, tingués un mil·límetre de diàmetre, la seva superfície seria prop de 3 i el volum de prop de 4. És a dir, la relació superfície-volum seria d'un terç. Mentre que a mesura que l'animal creix, cada vegada el volum és major en relació amb la superfície. 4 vegades més si el radi és de 3 mil·límetres i 8 vegades més si el radi és de 6. Així doncs, si la superfície no es dona prou, necessitarem sistemes que ajudin a transportar l'oxigen i els nutrients cap a dins de l'organisme. Evolutivament, això ha significat l'aparició de sistemes fisiològics, com els sistemes digestiu, respiratori o circulatori. La circulació sanguínia dels animals és de dos tipus: el sistema obert i el sistema tancat. El sistema circulatori obert és el característic dels animals invertebrats. Els trets principals són molt volum, poca velocitat de circulació i poca pressió en els vasos. En aquest gràfic podem veure les característiques principals del sistema obert i alguns exemples concrets. El volum sanguini oscil·la entre 30 i 50 mil·límetres, però el cor és poc potent, i les pressions oscil·len entre 10 i 12 mil·límetres de mercuri de mínima i entre 20 i 40 de màxima. El retorn al cor és lent i la distribució està poc regulada, però malgrat això, hi ha animals que tenen mecanismes de propulsió del medi intern sang, que funcionen amb una base muscular com el cor. La funció d'aquesta base muscular és guanyar velocitat i incrementar el reciclatge de nutrients i de gasos. Aquest és el cas de les petites bombes pulsatives musculars que tenen els insectes, de les bombes musculars extrínseques dels cucs nematodes i de les bombes propulsores oscil·lants dels peixos primitius. En el cas dels invertebrats més evolucionats, n'hi ha que tenen cors primitius amb algunes propietats dels cors dels vertebrats. N'hi ha de dos tipus: cors miogènics, en què l'origen de la contracció que provoca el batec no és neural, sinó que són cèl·lules musculars especialitzades que fan de marcapassos, tal com passa en el cor dels mamífers, tunicats, lamel·libranquis, mol·luscs i alguns insectes, i cors neurogènics, en què l'origen de la contracció depèn d'una innervació extrínseca, crustacis, aràcnids i altres grups d'insectes. Ara podem observar alguns dels invertebrats més simples, com els equinoderms, els quals tenen petits vasos amb teixit muscular que fan funcions de propulsió.
Els cucs tenen alguns vasos que són contràctils, al costat d'altres que no en són. Els cucs oligoquets generen ones peristàltiques que mantenen la velocitat i la pressió del líquid sanguini. Dels artròpodes n'existeixen diferents models depenent del grup. Un primer model és el dels isòpodes o dels decàpodes. Tenen un circuit que s'assembla més a un sistema tancat. Els aràcnids o escorpiònids disposen de grans vasos de tipus obert, però amb estructura contràctil. Tal com es pot veure en l'esquema, els vasos centrals són grans i poden produir contraccions que ajudaran a progressar el líquid cap a la resta del cos. Pel que fa a la família dels mol·luscs, les seves estructures són més evolucionades en els pops. Tenen un sistema de cors complementaris, un que envia la sang a les brànquies i un altre a la resta del cos, com si fos un precedent del sistema de doble circulació dels mamífers. En els mol·luscs gasteròpodes, com el cargol, apareix una membrana externa de tipus pericardíac, dues cavitats, atrial ventricular, i un sistema circulatori mix, ni tancat ni obert, tant pel que fa als vasos tancats com als sinus més grans. Els vertebrats tenen sistemes circulatoris tancats i, per tant, característiques d'alta pressió, poc volum i velocitat elevada. En aquest esquema podem observar que els volums estan entre 8 i 18 i les pressions d'entre 60 i 100 de mínima i entre 80 i 140 de màxima i es multipliquen respecte dels valors dels invertebrats. El cor és molt musculós a causa de la pressió que ha d'injectar el sistema. La distribució està ben regulada als òrgans i el retorn venós és ràpid. Mitjançant un experiment al laboratori, podem observar una cèl·lula muscular aïllada a partir del cor de la truita. Gràcies al microscopi, podem veure com es contrau quan li administrem una substància estimuladora, en aquest cas cafeïna. Tots els vertebrats tenen en el cor la potent bomba propulsora central. El cor injecta pressió al sistema i la sang va perdent pressió a mesura que el sistema va diferenciant-se en tubs més prims, fins que dona la volta al circuit i retorna al cor. Veiem, doncs, que en els diferents grups de vertebrats i en funció de la seva evolució, hi ha diferents models de cor i de sistema circulatori tancat. En els peixos primitius, que són els primers vertebrats, la circulació és tancada però amb alguns sinus de volum important i diferents cors accessoris. En canvi, en la majoria de peixos, tant els elasmobranquis, taurons, com els teleostis, el cor té tres cambres. L'atri, que rep el retorn venós, el ventricle musculós, que fa la pressió, i el bulb arterial, que és flexible. D'aquest surt l'aorta, que va a les brànquies i d'allí a la resta del cos. Aquest cor és, doncs, capaç d'injectar pressió perquè la sang circuli per tot el sistema. Els amfibis encara tenen un important component de vida aquàtica i les formes joves, capgrossos, tenen respiració branquial. Funcionalment treballen com els peixos pulmonats i els fluxos de sang els mantenen poc barrejats. La sang entra per l'atri, a la part superior de l'esquema, provinent tant del pulmó com de la pell, a la dreta, i surt per les artèries, després del ventricle, en la part inferior. A causa d'aquests fluxos, es calcula que la barreja de sang en l'interior del ventricle és només d'un 13%. En els peixos pulmonats, dipnous, que precedeixen dels amfibis, en el circuit circulatori tenen una separació funcional entre la sang oxigenada i la desoxigenada.
Així poden dirigir la sang o bé cap al circuit d'extracció d'oxigen de l'aire, pulmonar, o bé cap al de l'aigua, branquial. Una separació situada tant en l'atri com en el ventricle evita la barreja total d'ambdues sangs. Igualment, el bulb arterial té plecs per a mantenir funcional aquesta separació, d'una banda cap a la brànquia anterior i de l'altra cap a la posterior i al pulmó. A mesura que s'avança en l'evolució, els vertebrats mostren una tendència a modificar el cor en dos subcors per tal d'establir dues circulacions, la respiratòria, o d'adquisició d'oxigen, i la sistèmica, o de despesa d'oxigen. Pel que fa als rèptils, tenen un tipus de respiració predominantment pulmonar, i per això el cor mostra canvis respecte als amfibis. Els rèptils no tenen bulb arterial o con arterial de sortida del cor, sinó que tenen artèries, directament. L'aurícula o atri és completament septat, i en el ventricle podem veure que hi ha subcambres, encara que no completament septades. El cicle d'aquest tipus de cor permet, mitjançant les contraccions auricular i ventricular, de dirigir la sang desoxigenada des de l'aurícula dreta fins a la cavitat pulmonar, cavum pulmonale, i als pulmons, mentre que la sang oxigenada va des de l'aurícula esquerra fins a la cavitat arterial, cavum arteriosum, i a les artèries sistèmiques. Aquesta possibilitat d'enviar sang diferentment cap als conductes sistèmics o respiratoris és encara més especial en el grup dels cocodrils. Aquestes imatges que ara veiem corresponen a la primera filmació de l'interior d'un cocodril. Van ser enregistrades per un equip d'investigadors suecs l'any 1997. Podem observar com després d'injectar un líquid vermellós se'n va cap al foramen. El seu nom complet és foramen de Penizzae. Mitjançant el foramen s'evita que s'enviï massa sang desoxigenada cap al circuit sistèmic. Aquest orifici s'encarrega d'obrir el pas de la sang oxigenada des del ventricle dret. Els cocodrils tenen el ventricle completament septat, però no funciona com ho fan els mamífers, ja que el ventricle dret té dues sortides en lloc d'una. La primera va cap als pulmons i la segona torna a enviar la sang cap al circuit sistèmic. Quant a les aus, podem veure que tenen un sistema quasi idèntic als dels mamífers. Dues aurícules, dos ventricles, dues circulacions completes i un subministrament coronari. Existeix alguna diferència anatòmica, però cap de funcional. El cor dels mamífers està format per quatre cambres, dues aurícules i dos ventricles, la circulació menor, respiratòria, i la major, sistèmica. Els mamífers marins tenen el mateix sistema, ja que les adaptacions per a fer les immersions són sobretot en les vies respiratòries, en la capacitat de l'hemoglobina i mioglobina per a transportar oxigen i en la plasticitat dels sistemes arterial i bronquial. El cor funciona rítmicament gràcies a un sistema format per un centre d'excitació d'impulsos elèctrics, en el qual existeixen unes cèl·lules encarregades de la producció i la transmissió d'estímuls elèctrics. El procés de contracció cardíaca s'inicia en aquest centre marcapassos o node sinoauricular. Des d'aquí es propaga cap a les aurícules, que es contrauran conjuntament i després d'un moment de parada en el node auriculoventricular, es propagaran de nou cap als ventricles, les fibres dels quals també es contrauran conjuntament. Aquest ritme intrínsec és modulat per fibres nervioses que arriben al cor i l'acceleren o el frenen. Aquests canvis de ritme i de força de contracció solen dependre de les influències externes que impliquen canvis metabòlics.
Així, per exemple, aquest canvi rítmic pot ser evident en situacions on es pateix l'estrès, tal com ho experimenten aquestes rates quan es troben en llocs desconeguts, així com en zones d'espai reduït d'exercici, situacions d'estrès, etc. Existeixen diferents tècniques amb les quals es pot estudiar el sofisticat funcionament del cor. La tècnica més utilitzada i coneguda per analitzar el funcionament del cor dels mamífers és l'ECG, electrocardiograma. Per a fer un electrocardiograma, s'han d'aplicar uns elèctrodes en les extremitats de l'animal. Però en alguns tipus d'animals també podem obtenir electrocardiogrames si canviem la tècnica d'obtenció de dades. Per exemple, per a poder obtenir electrocardiogrames en els animals aquàtics, com els peixos, cal disposar d'un sistema que els permeti de nedar. Això s'aconsegueix amb un aparell anomenat respiròmetre de túnel. Un cop s'ha dipositat el peix dins de la cambra, se li col·loquen els elèctrodes i, tot seguit, es fa circular aigua, la qual, mitjançant una bomba de succió, provoca un flux laminar. Així, l'aigua, que tindrà la disposició adequada de la direcció, circularà a través del peix. Aquests respiròmetres permeten també l'estudi del cor en exercici, si s'accelera la velocitat de circulació de l'aigua. En la família dels vertebrats, també existeix un bon nombre d'animals d'ambient amfibi. L'estudi està condicionat per les seves característiques de vida aquàtica, conjuntament amb la respiració aèria. L'estudi es fa mitjançant uns transmissors convenientment adaptats, segons l'animal que es tracti. Això fa que puguem obtenir imatges i senyals de tipus intermitent, corresponents a les intermitències de la respiració, emersió, i de l'apnea, immersió. Darrerament, les tècniques d'adquisició de senyals i d'anàlisi computeritzada permeten d'analitzar molta informació electrocardiogràfica a través de programes especialitzats. Els senyals capturats a través d'elèctrodes són enviats a l'ordinador. Mitjançant una tarja d'adquisició, es transforma el senyal analògic de l'ECG en informació digital, la qual cosa fa que pugui ser treballada convenientment. Aquests programes ens permeten dissenyar un sistema personalitzat de manipulació del senyal. Com si fossin una caixa d'eines al nostre servei, ens permeten dissenyar un circuit integrant i filtres, amplificadors, i disposar-ho tot en una pantalla. Així, aquest senyal ja millorat pot passar a ser analitzat per estudiar-ne, per exemple, les alteracions, les oscil·lacions del ritme o qualsevol característica morfològica. Com hem pogut comprovar, uns sistemes tan complexos com els animals, en tota la seva varietat i amb les seves capacitats de colonitzar tot tipus d'ambients aquàtics, aeris o terrestres, no serien funcionals si no disposéssim d'un sistema de distribució tan complex com el sistema circulatori.